com el seu nom diu, és un programa per al desenvolupament de la responsabilitat personal i social. Un programa que tracta de donar a les persones les ferramentes necessàries doncs, per a enfrontar-se als problemes de la vida quotidiana amb certes garanties d'èxit i els dona la possibilitat de ser feliços i felices. De vegades, els monitors que treballem amb nens i nenes o els mestres a l'escola treballen continguts relacionats amb la resolució de conflictes o treballen continguts relacionats amb la transmissió de valors o aquestes eines de les que parlava abans, no? per a poder fer front als problemes de la vida. Ho treballen de manera transversal o anecdòtica, és a dir, se dediquen a continguts relacionats amb les seues matèries o amb les seues modalitats esportives i circumstancialment, quan apareix algun problema, doncs, tracten de solucionar-lo de la manera de la millor manera que saben. El programa de responsabilitat personal i social dona una estructura i dona unes eines determinades que permeteixen de manera sistemàtica desenvolupar aquestes competències i aquestes capacitats en els nens i nenes i no deixar-lo de forma circumstancial a les oportunitats que puguen sorgir en la classe. Jo diria que són dues coses. La primera és que requereix un procés continu de reflexió sobre la pròpia pràctica. El model de responsabilitat se basa en establir un clima i un ambient de respecte entre els membres del grup. I aquest clima i aquest ambient de respecte es fonamenta en una actitud en la que el mestre és o el monitor és un model, un autèntic model de respecte. Per tant, toca revisar contínuament quin és l'estil de comunicació, quina és la forma de relacionar-te amb els nens i nenes de manera que pugui ser realment un model de respecte per a ells. I una altra és gestionar, de vegades als grups tenim tendència a veure-los realment com a grup i no com a individus. I és molt, molt difícil i és molt important ser capaç d'equilibrar i de gestionar la individualitat però també l'abans del grup. No? Per a mi, el que més m'agrada del programa de responsabilitat és que li ha donat un sentit a la meva pràctica. En aquest cas, jo implemento el programa de responsabilitat en l'escola, però li ha donat un sentit a la meva pràctica com a docent. I sentit en el doble significat d'aquesta paraula. No? Sentit en quant a que li ha donat un pes, una importància, al contingut que jo treballe, perquè realment, més enllà de desenvolupar un contingut determinat, jo estic contribuint, sé que estic contribuint a aquesta transformació del xiquet, a aquesta transformació personal del xiquet o la xiqueta. Però d'una altra banda també li ha donat un sentit en quant a direcció. Jo tinc un horitzó cap al qual me dirigisc i això doncs me dona satisfacció, seguretat i és una recompensa personal.